Si el Nàstic fa la feina, guanya el Rayo Majadahonda i acaba la Lliga regular com a segon classificat, ja sap que l'Associació Deportiva Ceuta serà el rival a les semifinals del playoff ascens. Cinquè classificat del grup segon amb 62 punts al conjunt del Nord d'Àfrica està vivint els últims anys l'època daurada de la seva història més recent. L'actual és just la seva segona temporada consecutiva a Primera Federació després de dos ascensos consecutius. Abans era un equip habitual de tercera divisió i categories regionals. Només els primers anys després del seu naixement, a la dècada dels 50, el Ceuta va competir a segona divisió. Ara la seva situació és ben diferent i després d'aconseguir una salvació agònica la temporada passada, el conjunt ceutí ha fet una gran passa endavant, sobretot gràcies a l'aportació econòmica de 4 milions d'euros del govern de la ciutat autònoma, una economia que li va permetre al tècnic José Juan Romero confeccionar una plantilla de garanties amb 16 cares noves i grans noms de la categoria. A la davantera, Rodri Ríos va arribar al mercat d'hivern i amb 6 gols ja és el segon màxim golejador de l'equip. També hi destaca Dani Romera, un suplent de luxe que va vestir la samarreta grana. Al mig del camp, l'ex del Castelló, Cristian Rodríguez, amb 3 gols i 7 assistències, és qui porta la batuta. En cas d'haver de viatjar fins al municipal Alfonso Morubé, el Nàstic jugarà en un dels camps més complicats de la categoria. Amb 41 punts, el Ceuta és el segon millor equip local de tota la Primera Federació, només per darrere del Castelló.